Em dic Daniel Estigma Mangrané, sóc un artista plàstic nascut aquí a Barcelona, però he viscut els últims 20 anys a Brasil. Abans de voler ser artista, volia ser biòleg. I la biologia i la natura ha sigut una de les grans inspiracions i una de les grans passions. No? Una selva no és simplement un conjunt d'arbres. És totes les formes de vida que hi interaccionen. El que fa que la selva sigui tan rica són els milions i milions d'interaccions metabòliques que hi ha entre les diferents espècies. Podria arribar a ser una metàfora d'un nou paradigma cultural que reconeixés com tot és interdependent.